demà partit contra el Mallorca de Javier Aguirre, equip amb molta confiança després de classificar-se per la Copa. Quin Mallorca espereu demà a Montjuïc? Gràcies. Bé, el Mallorca, primer felicitar-lo perquè està fent una gran temporada, sobretot a la Copa que està a la final. Crec que bé, Aguirre treballa molt bé els seus equips i crec que els hi treu molt rendiment, els hi està fent... estan fent molt bé aquesta línia de 5, són un equip molt solidari, rocós, físicament forts i bé, crec que tenen molt clar el que juguen. Ens trobarem, imagino, un rival defensiu que aprofita molt bé les contres, aquestes segones pilotes, bé, rival difícil i que ve amb una confiança molt gran, però bé, juguem a casa i esperem davant la nostra afició fer un bon partit i guanyar 3 punts. Què tal, Xavi? Ramon Salmurri de Catalunya Ràdio. I jo et volia preguntar per Pedri, perquè són 3 lesions ja aquesta temporada, una carrera que passa per una situació realment molt delicada. Saber una mica què s'està fent malament des del club, què ell ha de fer de més o ha de deixar de fer, saber si us marqueu terminis i, sobretot, com està el nano. Merci. Bé, el que intentem és sempre nosaltres fer prevenció de lesió. Crec que hem fet una feina impecable en aquest sentit, i sobretot Pedri, no? Amb el tema alimentació, nutrició, però bé, són circumstàncies que a vegades no pots controlar. Bé, jo li he dit, dic que és l'última lesió, ja li he dit, el que ha de ser és positiu, dic que és l'última. Ell ha de pensar que és l'última, que recuperi bé i quan tingui bones sensacions tornar. No és tan greu com es pensava, la lesió, i tant de bo pugui tornar aviat per ajudar-nos. És un futbolista molt important per l'equip, pel grup, ja ho va ser la temporada passada i el que intentem és fer tot el possible, ell el primer, per evitar aquest tipus de lesió, però bé, li està passant. No és el primer jugador que li passa, doncs hem de posar encara més els 5 sentits perquè no torni a passar. Hola, Xavi, Marta, Ramon de RAC1. Incidint amb Pedri i amb tot el que envolta la seva reincidència amb les lesions, creus que està en un punt de la seva carrera que està en risc poder ser un jugador que marqui una època al Barça? El seu futur, per estar consolidat, però consolidat com a pal de paller, està en risc precisament per aquesta reincidència que no s'acaba d'aturar mai? No, però això no és el primer jugador que li ha passat, que al començament de la seva carrera ha tingut moltes lesions i després no n'ha tingut mai cap més. Bé, són situacions que potser ell està vivint una situació que no li toca, tenir tanta pressió amb tanta poca edat no és fàcil de gestionar. Llavors, ell ha de pensar que és l'última lesió, que es recuperi bé i ser positiu, res més. Jo crec que hi ha un tema també que ell s'ha de convèncer amb si mateix que recuperarà. Ja estarà bé, però no li veig problema, no és el primer jugador que li ha passat. Xavi Lemus. Sí, hola Xavi Lemus de TV3, bon dia. L'altre dia parlàvem que l'equip tenia una bona oportunitat a Sant Mamés de fer una miqueta el clic definitiu, no es va produir, l'equip no va acabar de rendir com tu també vas explicar, com tothom esperava. Què has vist de diferent aquests dies o què heu fet diferent o què heu entrenat diferent per aconseguir que contra el Mallorca l'equip torni a recuperar aquella sensació que es va veure el dia del Getafe i que no es torni a repetir un escenari com el de Sant Mamés? Gràcies. Bé, saps què passa? Que entre les paraules i el que passa llavors al camp hi pot haver un món. És a dir, nosaltres hem preparat molt bé el partit, crec que hem fet tot el possible per atacar bé, per defensar bé, hem vist vídeo i l'hem analitzat molt al Mallorca, fan les coses molt bé, serà un rival difícil, però bé, jo crec que tenim totes les possibilitats de guanyar demà el partit, de fer un bon partit, d'atacar de la millor manera possible els espais que puguin deixar el Mallorca. Bé, ho hem preparat bé, després es tracta de parlar al camp, que això ja és més difícil, més complicat. Aquí és molt fàcil parlar i dir que guanyarem i jugarem bé i després sempre hi ha un rival que et complica l'existència i que tu has d'estar inspirat per guanyar el partit, com ho vam estar el dia del Getafe, per exemple, que seria el partit ideal i la mostra o l'exemple per fer el partit demà. Veurem si som capaços. Hola Xavi, bon dia. Hola, bon dia. Adrià Albeig, en directe pel Que t'hi jugues de Ser Catalunya. Aquesta setmana hem explicat que l'entrenador que més li agrada a Deco per la temporada que ve és Luis Enrique. Tu el coneixes bé, vas guanyar un triplet amb ell. Què et semblaria aquesta opció? No, però jo no parlaré d'entrenadors de l'any vinent. Estem davant d'un partit molt important per a nosaltres, per encara endollar-nos per la Lliga i jo crec que no és moment de parlar ni de jugadors de futur ni d'entrenadors de futur. Ens estem jugant molt aquesta temporada, com per parlar
de què passarà la temporada que ve. Crec que és moment de centrar-nos, de pensar en el Mallorca, de parlar del Mallorca, que estan fent molt bé les coses. Venen de guanyar el Girona a casa seva, venen de classificar-se per una final de Copa, eliminant a la Real Societat, per tant, pensar en demà, no pensar ni en entrenadors de futur, ni jugadors, ni fitxatges, no és el moment. Per nosaltres no és el moment, no estem centrats en això. Germán. ¿Qué tal, Xavi? Germán García, Radio Nacional. Hola. Buen día. Buen día. Teniendo en cuenta la trascendencia que va a tener también el partido del próximo martes contra el Nápoles, de cara al partido de mañana, ¿qué perspectiva tienes de poder recuperar a alguien? Hemos visto esta semana, se ha sabido que Marcos Alonso está en dinámica de grupo, no así Ferran Torres, se había especulado en que él también podría llegar. ¿Vas a recuperar a alguien y te va a condicionar mucho el partido de mañana, teniendo en cuenta ese partido del martes? Bueno, mañana seguramente haremos algún cambio del otro día y no, más que pensar en el martes, pensar en el jugador en sí, no porque el martes es partido de Champions. Si fuera partido de Liga o otra competición sería lo mismo. Pensamos en la fatiga, en la acumulación de minutos, en futbolistas que llevan mucho ya jugado. Solo eso, no porque el martes sea un partido importante, sino por el jugador, por esa prevención de lesiones que hablábamos antes con tus compañeros. Al final es eso, es pensar en el futbolista para que todos puedan estar disponibles de aquí a final de temporada. Hola, Mister, aquí Edu Badía de Sports Hola. Cope. Te quería preguntar, hoy cumple 3 años Joan Laporta al frente del club. ¿Qué balance haces? ¿Positivo? ¿Esperabas más? ¿Alguna cosa que quieres decir? Gracias. Bueno, desde dentro yo hago un balance muy positivo, ¿no? Creo que se han hecho las cosas bien, sin ánimo de criticar. Creo que el presidente se encontró un club en un momento muy difícil a nivel económico, también a nivel institucional, a nivel deportivo. Creo que se está haciendo un buen trabajo. Ya dije que se estaba a mitad de camino para conseguir algo grande y pienso que es la persona idónea para llevar esto a buen camino, ¿no? Para mí Laporta es el mejor presidente de la historia del Barcelona y tiene que demostrarlo otra vez. Por lo tanto, está capacitado, es líder, es positivo. Si hay alguna persona que puede sacar al Barça de esta situación es precisamente Laporta. Hola, mister. ¿Qué tal? Buena tarde. Buena tarde. Alejandro Segura en directo para Radio Marca. Hablaba antes de Pedri, de la lesión, de que afortunadamente es menos de lo que se esperaba con el futbolista canario. Ayer vino Albert Luque, que es el director de la selección. Estaba Pedri aquí también en la Ciudad Deportiva. No sé si pudiste hablar con Albert Luque. Y como club, por ejemplo, pensando en que en verano hay Eurocopa, ¿qué le aconsejarías a Pedri? Sobre todo, ¿qué decisión de club se va a tomar pensando en la recuperación del futbolista? Gracias. Sí, con Albert tengo relación personal, tengo relación directa de amistad de hace muchos años. De hecho, somos los dos de Tarrasa, ¿no? Y siempre estamos en constante comunicación. De Pedri, lo más importante es que se recupere bien, no tiene que pensar nada más. Ni en volver el día del Clásico, ni para la Eurocopa. Tiene que recuperarse, nada más. No hay que pensar otra cosa que recuperarse al 100%. Alfredo. Buenas tardes, mister. Alfredo Martínez de Onda Cero. No solo pierdes a Pedri, pierdes también a De Jong. ¿Puede jugar el Barça a lo que tú quieres o pierde mucho a la hora de afrontar los partidos? ¿Pierde tanto talento como que va a ser difícil que este Barça sin Pedri y sin De Jong juegue bien al fútbol, como tú quieres? Lo vamos a intentar. Mañana es otra prueba de intentarlo, de jugar. No cambiará nuestra filosofía por estas dos bajas trascendentales, fundamentales en nuestro esquema, en nuestra personalidad, nuestra identidad, pero nuestro fútbol intentaremos que sea el mismo y conseguir lo que queremos, el Barça que queremos, ¿no? No cambia nada, simplemente cambia que tenemos dos bajas muy, muy sensibles. Anaïs. Hola, Xavi. Hola. Bon dia. Anaïs Martí de La Vanguardia. Acabem de conèixer que la federació li ha obert un expedient al Madrid per als vídeos de Real Madrid Televisió. Tu has parlat aquí a vegades de que no s'ha d'influir els àrbitres. No sé si pots valorar aquesta decisió que s'ha pres. Merci. És que jo crec que ja l'he valorat, ja vaig dir en el seu moment el que pensava. Bé, no cal repetir-se en aquest sentit. No cal, ja sabeu el que penso. Ja ho vaig dir en el seu moment, no cal insistir-hi. Carlos Monfort. Què tal, Xavi? Com estàs? Carlos Monfort en directe pel Molt bé. Twitch de Gigantes. Vitor Roque no està tenint gaires minuts aquesta temporada. Sí que va ser que va tenir molèsties a l'inici de la temporada, però ara que està recuperat, què ha de fer Vitor Roque o què creus que ha de millorar per tenir més minuts? Gràcies. Bé, moltes vegades
és la competència mateixa que està competint amb Lewandowski, està competint amb tots els davanters que tenim nosaltres a la plantilla, no? Per tant, no és fàcil, ha tingut minuts, ha tingut oportunitats, crec que ens ha ajudat molt, que ens pot ajudar d'aquí a final de temporada i serà un mes de l'equip. I si s'ho guanya, doncs participarà i jugarà, com tothom. Hola, mister. Soy Basel de Bien Mera. Mañana partido importante, sin ninguna duda. ¿Cómo sería el tema de la rotación? Me gustaría saber en el centro del campo, sobre todo después de perder a De Jong y Pedri para la próxima cita del martes, del Nápoles. Bueno, pues tampoco no hay mucho donde elegir ahora mismo en el mediocampo. Prácticamente mediocampistas naturales tenemos a Fermín y a Gundogan, poco más. A partir de ahí, pues tenemos que reinventar futbolistas en otra posición. Ya lo hemos hecho con Christensen, creo que está saliendo muy bien. Está haciendo muy bien la función de pivote defensivo. Podemos adaptar a Joao Félix, al mismo Ferran cuando vuelva, a Rafinha por dentro, a Sergi Roberto. Bueno, pero no son centrocampistas al uso ni de manera natural, pero nos pueden ayudar y tenemos opciones. Albert Hernández. Sí, hola Xavi, Albert Hernández de Televisión Española. El otro día, después del empate en el campo del Athletic, se te veía especialmente decepcionado por el hecho de haber perdido una oportunidad. Con la de mañana quedarán solo 11 jornadas de Liga. Viendo que se desaprovechan esas oportunidades, no sé si te cuesta seguir convenciendo a los futbolistas de que todavía hay posibilidades de seguir aspirando a la Liga. Sí, todavía hay, lo pensamos que todavía hay. No tiramos la toalla, lo vamos a intentar hasta el final, hasta que matemáticamente los números digan que no podemos. Bien, el equipo está bien, está motivado, está sabiendo que el otro día perdimos una oportunidad muy grande para acercarnos más, ¿no? Y para ponernos segundos. Pero bueno, mañana tenemos la oportunidad de meter un poco de presión tanto a Madrid como a Girona, que ahora mismo están por delante. David Bernabéu. ¿Qué tal, Xavi? Hola. Buen día, David Bernabéu, Diario Sport TV. Ayer el Madrid se clasificó para cuartos, le tiraron 34 veces en 2 partidos. Si tú pasas una eliminatoria de Champions y el rival te tira 34 veces, ¿dónde apareces? Pues no lo sé, pero a nosotros yo creo que si nos tiran 34 veces, lo normal es que perdamos el partido, nosotros el Barça. Pero cada partido es un mundo, nos ha pasado muchas veces también, que hemos ganado partidos sin merecerlo, incluso nos ha pasado muchas veces que hemos perdido o empatado partidos donde debíamos haber ganado. Bueno, esta es la grandeza del fútbol, que no siempre gana el mejor o el que más méritos hace en el terreno de juego, es así. Por eso es tan grande el fútbol, si no sería muy previsible todo, ¿no? Creo que es parte de la grandeza de este deporte, ¿no? En cuanto a mí, no lo sé, dónde aparecería, no lo sé. Roger. Bon dia, Xavi, Roger dia. Torelló del Mundo Deportivo. Com ets capaç de convèncer els teus jugadors del partit de demà, tenint en compte que el dimarts sí que és caixa o faixa i sobretot veient això, no? Doncs el que comentaven ara de que les oportunitats desaprofitades per reenganxar-se a la Lliga, veient que l'opció més fiable a dia d'avui és dimarts, com ets capaç de poder convèncer els jugadors de que es centrin en el partit de demà? Gràcies. Home, és que jo crec que la Lliga no està perduda. O sigui, aquest és el missatge, no? Jo crec que vam perdre una oportunitat el dia de Sant Mamés, és una evidència, no? I tots estàvem emprenyats perquè no la vam aprofitar i era una oportunitat molt gran, però demà tenim una altra, d'apropar-nos almenys provisionalment 5 punts i posar-nos per davant del Girona, doncs ja estàs posant pressió als teus rivals, no? Per tant, demà és una altra oportunitat, queden 11 partits de Lliga, no podem canviar el xip i pensar només en la Champions, la Lliga no està perduda i no tirem la tovallola, per tant, a centrar-nos en aquesta competició primer i ja pensarem en el dimarts. Àlex. Hola Xavi, Àlex Massanada de BTV. Demà al Mallorca l'entrena Javier Aguirre, és una figura que segurament em destacaràs les coses bones del seu Mallorca i com és el seu equip futbolísticament, però què et suscita, què transmet ell com a personatge més enllà del seu futbol? Gràcies. Home, jo crec que podem dir unànimament que quan parles de Javier Aguirre et surt un somriure, no? Perquè doncs, és simpàtic, és agradable, és proper i crec que és
una bellíssima persona, ja li vaig dir en el partit d'anada, un tio molt correcte, molt noble, que transmet moltíssim als seus futbolistes, no? Des del club, o jo personalment li tinc molta admiració, per tant crec que ha fet molt bona feina a molts llocs, ho ha guanyat, és un mític del futbol ja de la Lliga i bé, ho està demostrant que és un entrenador que té molt nivell. Mari Carmen. Hola, buena tarde, Xavi. Buena Mari Carmen tarde. Torres del diario Marca. Mañana Ter Stegen puede alcanzar los 400 partidos con el Barça. ¿Qué adjetivos utilizarías para definir al meta alemán? Gracias. Bueno, yo creo simple. Para definirlo, creo que es con Víctor Valdés el mejor portero de la historia del Barça, y a partir de ahí para mí es nobleza, personalidad, atrevimiento, capitán, líder, muchos adjetivos, ¿no? Pienso que es un ejemplo dentro del vestuario y dentro del campo, ¿no? Un capitán en mayúsculas. Pol Ballús, sí. Sí, bona tarda, Xavi. Pol Bona Ballús tarda. per The Athletic. Et volia preguntar, la dimensió econòmica que tenen els partits aquí al Barça et posa pressió a tu a l'hora de preparar els partits? I per dimensió econòmica vull dir a la Lliga la possibilitat de quedar mínim segon per anar a la Supercopa, que té una compensació, i a la Champions doncs, de passar de ronda per complir amb el pressupostat del club. Et posa pressió, això? Bueno, és que entrenar al Barça et posa tot pressió. És a dir, tu pensa la màxima pressió que has viscut tu a la vida, doncs aquesta és la que se sent entrenar al Barça a diari. És aquesta. L'altre dia crec que és Ancelotti, no?, que deia que ell no disfrutava tant, sinó que patia. Doncs aquesta és la que vaig dir jo fa uns mesos. Que es disfruta poc i es pateix molt i sents molta pressió, però és normal, és el Barça. Joan Domènech. Els propers dies no podràs jugar en cap dels 4 jugadors amb els quals havies ideat el teu mig del camp idíl·lic, no? Això no et porta a pensar que igual hauries de canviar el sistema? Hi has pensat? O a aquestes alçades de la temporada ja no pots crear una nova dinàmica de joc per les absències? No, el sistema sí que es pot canviar. Jo crec que el model de joc és molt difícil de canviar-lo, no? Perquè un creu en aquest model de joc, crec que hem d'anar a l'atac, crec que hem de ser ofensius, crec que hem d'anar a recuperar la pilota, tenir-la, ser protagonistes en pilota. Això no canviarà el nostre model, no? Però el sistema sí que el podem variar, podem jugar amb 2 pivots, amb un, amb 3 migcampistes, amb 4... Sí, podem canviar el sistema, però mai el model. Nosaltres no canviarem mai el model de joc, i sí, per desgràcia, doncs, aquesta idea que vaig tenir a principi de temporada, doncs, sí, no hem tingut mai els Pedri, Gavi, Frenkie, pràcticament junts, i això ens ha pesat molt. Nacho. Hola Xavi, buena tarde. Hola. Nacho Jiménez de Más que Pelotas. El otro día vimos a Fermín después del partido contra el Athletic bastante afectado, se le vio bastante triste, supongo que por el resultado y también por su actuación individual. Antes hablabas de que centrocampistas puros tienes solo a Gundogan y al propio Fermín. No sé si crees que le puede llegar a afectar a nivel de presión el hecho de tener que asumir la responsabilidad que han dejado jugadores como Gavi, Pedri, al tener tantos pocos centrocampistas disponibles. Gracias. No lo creo, y más en Fermín, tiene una personalidad muy grande, él es muy perfeccionista también, quiere hacer las cosas de manera excelente, se autoimpone muchísimas cosas, creo que es bueno eso, es bueno, y yo imagino que no quedaría contento el otro día en San Mamés del partido, como todo el equipo, y es normal, a veces pues acabas el partido cabreado porque no has estado al nivel que requería el partido en ese momento. Sin más, confiamos mucho en Fermín y lo ha demostrado además que es futbolista de nivel primer equipo Barça. ¿Qué tal, Xavi? Buena tarde. Guillem Borras para Iniestazo. Has alabado al Mallorca, al trabajo de Javier Aguirre. Siempre has dicho, te hemos escuchado decir desde que eres entrenador, que hoy en día en el fútbol cuesta más ganar. No sé si crees que el Mallorca ejemplifica esto que dices, y cuando lo dices, ¿a qué te refieres? ¿Cuáles crees que son los motivos principales por el cual el fútbol hoy en día es más igualado de lo que podría ser cuando tú eras futbolista, por ejemplo? Bueno, pienso que es mucho más igualado porque hay mucho más nivel técnico, los contrarios antes no tenían tanto nivel técnico ni táctico, creo que hay mucho
mucho mejor entrenador que años atrás, la gente está más preparada, analiza más cosas. El Mallorca, por ejemplo, te iguala mano a mano, que esto no lo hacía el Mallorca del 2010, y te iguala, y físicamente son fuertes, no te vas en el 1 contra 1. Todo ha mejorado, todo ha mejorado. Por lo tanto, tienes que dominar muchas facetas del juego para ganar partidos. Es muy difícil ganar partidos, muy difícil. El Mallorca, por ejemplo, sin tanto presupuesto como otros equipos, pues ha ganado partidos a equipos grandes. Ha eliminado a Real Sociedad, el otro día gana al Girona, compite y cada vez se compite mejor. Todo está mucho más igualado que en mi época de jugador. Buena tarde, Xavi. David Amaya para el 10 del Barça. Tanto Cancelo como Christensen, Lewandowski y Oriol Romeu acumulan 4 tarjetas amarillas. Quiero preguntarte cómo se van a manejar sus participaciones en el partido de mañana, teniendo en cuenta que en un caso hipotético que estos 4 jugadores vieran la tarjeta amarilla, se perderían el partido contra el Atlético de Madrid. Nosotros ya les dije a los futbolistas que tenemos que ir paso a paso, sin pensar qué partido viene después. En el tema de tarjetas, al final, si tienes que sacarte una tarjeta, te la sacas. Si tienes que hacer una falta táctica que acarrea tarjeta o suspensión en este caso, pues como nos ha pasado con Ronald el otro día, ¿no? En el minuto 15-17 tuvo que hacer una falta que acarreó tarjeta, pues sanción, sin más. Tenemos que ir paso a paso, pensar en mañana, no pensamos ya en el siguiente partido.